Es preparen per l'Epic Run, una cursa esportiva on el més important són les disfresses i, sobretot, sobretot, l'actitud. No esperem guanyar, però ens ho passarem superbé, segur. Hem vingut a passar-ho bé, diumenge al matí fa un dia esplèndid, bona música, bona gent, un ambient immillorable. Sí, sí, i res, hem vingut aquí aprofitant el dia amb l'Epic Run a casar-nos. Sí, sí, molt content, jo estic molt feliç. És per veure tot aquest pecador, a veure si el movem cap a la nostra fe. 3, 2, 1... 3.500 corredors han participat en aquesta edició de la Bouvet Epic Run, una cursa d'obstacles a la muntanya de Montjuïc. Les proves a superar, ben variades, des d'un bany d'espuma, escalar un mur de palla, arrossegar-se per terra o l'obstacle estrella, el bany de fang. Hi ha qui arriba amb moltes ganes i qui s'estressa perquè no ve de gust quan vas vestit de 21 botons. Freda, molt freda i bruta. Sembla que m'he mullat una mica, eh? Quin fred que fa. Bueno, passarem molt bé. Vinga, Charlie. Molt bé, una mica freda, bueno. Bé. Vosaltres què, tot bé? Pues seguim que perdem el ritme. I els més llestos, els que troben la drecera. Al circuit són 8 quilòmetres amenitzats pels propis corredors, per animadors i música en directe. Al final hi ha premis a la millor disfressa en equip o individual, al grup més nombrós o a la millor coreografia, però el més important, haver gaudit de la cursa més singular de la ciutat.